El món no oblidarà mai aquestes imatges ni tampoc les seues repercussions. Avui fa mig any de l'11 de setembre. 6 mesos del dia més negre de la història recent dels Estats Units. Avui és un dia per a recordar la tragèdia i l'impacte emocional i econòmic que va produir l'atac terrorista contra les Torres Bessones i el Pentàgon. Dia d'homenatges a les víctimes, als seus familiars i a una ciutat, Nova York, que va recuperant la seva personalitat. En aquest temps de notícies els mostrarem les imatges i les reaccions 6 mesos després dels atacs. I també hem viatjat a l'Afganistan. Un equip dels servicis informatius de Canal 9 ha preparat un ampli documental sobre un país devastat, fills de la guerra. Ens acostarà esta nit testimonis i històries úniques. Hola, bon dia, però a més de recordar els fets i les conseqüències de l'11 de setembre, en el nostre informatiu tindran un ample resum de tot el que és notícia en este dilluns 11 de març. Així és, entre altres coses, precisament estarem pendents d'un succés que està mantenint en vila la policia holandesa. Un home armat s'ha fet fort en la torre més alta d'Amsterdam i té amenaçats i retinguts a diversos hostatges. Estarem pendents d'aquest assumpte i també els contem que avui s'ha presentat a València el Pla Integral de Protecció de la Família i la Infància. El principal objectiu d'aquest pla és fer la vida més fàcil a les famílies valencianes i protegir els més menuts. L'ha presentat este migdia el president de la Generalitat. Les famílies nombroses pagaran menys impostos. Es fomentarà la natalitat, es donaran prestacions per cada fill i es facilitaran ajudes perquè els joves accedisquen a la primera vivenda. Com cada dia, tot això i més després de la mascleta. Ara, en uns instants, els deixem amb Paco Nadal. Units per les festes. Units per Bancaixa. Hola, què tal? Bon dia des de la plaça de l'Ajuntament de València. I dic bon dia per dir alguna cosa, perquè la climatologia avui sí que no acompanya gens, però ja que he de ser educats i saludar sempre a tot el món. I des d'este balcó de l'Ajuntament, esta primera salutació, arriba en esta imatge, en este pla llarg, que diria jo, des d'una càmera situada en lo alt d'algun edifici d'esta plaça, que dona esta magnífica imatge de la falla, que Pere Baena ha fet ja i està a punt i preparada per anar plantant-se a poc, baix el lema del Mare Nostrum. Totes les cultures d'aquests països banyats per el Mediterrani estaran formats i pensats i plantats en una setmana pràcticament dins d'esta mateixa plaça de l'Ajuntament de València en el centre. Una setmana se cremaran el dia de Sant Josep, vull dir que el dijous per la nit, divendres per la nit, dia 15, deuen estar ja en el seu lloc de terme, és a dir, perfectament plantada. Falla de Pere Baena en la plaça de l'Ajuntament de València, en un dia on el balcó té visitants d'excepció. Ahí tenen vostès imatge de la falla. I, com dic, en el balcó de l'Ajuntament avui els alcaldes de la província, veuen vostès falleres majors infantils, convidats també especials, com la ministra de Sanitat, Cèlia Villalobos, i la tenen també juntament a l'alcaldessa de València, que ve a veure la mascletà que es va disparar avui, una mascletà que es corre a càrrec de la pirotècnia Tomàs de Benicarló, que té una cosa molt curiosa, i vull contar-la jo avui, i és que ahir veuen instal·lada la mascletà i estos coets, perquè tothom ens entenga, els llacets que tanquen i que envolten estos coets es fan gent que treballa en el centre de discapacitats de Benicarló i que d'alguna manera col·laboren a Xina en la pirotècnia Tomàs d'esta magnífica població de la província de Castelló. I anem a saltar, jo diria, a mano armada, pràcticament quan van a ser les dos la Flor Fallera Major de València, any 2000. Sí. Bon dia. Buenos días, ¿qué tal? Ja no fa la competència, eh? No, competencia no. Però estàs fent informació de falles. Sí, bueno, yo he hecho ciencias de la información, hice imagen y sonido, las fallas me encantan y creo que he podido conocer un poquito más de cerca lo que es la fiesta fallera y ahora pues estoy dando esta información en radio. I ara mos comprens els periodistes, han sigut pesats quan tu eres fallera major i ara la pesadita eres tu. No, pero yo creo que pesados no somos nunca porque a las falleras mayores los medios de comunicación nos tratáis fenomenal. Yo la verdad es que tengo muy buen recuerdo de todos los medios de comunicación por eso, porque siempre nos habéis tratado con mucho cariño y si habéis intentado, o como dices tú, ser pesados, que no lo habéis sido, es por y para nosotras y por las fiestas. Mira, quan toquen les campanes, què solies dir? Senyor pirotècnic, pot començar la mascletà. Ara ho diuen les d'enguany, Sara i Alba.
Gràcies, Lola. A vosaltres. Gràcies, molt amable. Anem a veure què ens depara avui la pelotècnia Tomàs de Benicarló, que està en marxa. Atenció al terratèmol final doble.
Ho havíem comentat abans, atenció al doble terratrèmol final, havíem parlat amb la pirotècnia Tomàs de Benicarló, que com és habitual ha destapat el seu terrer de les essències i ha fet una magnífica mascleta, com sempre rubricada per observacions de la gent que ha passat de la climatologia, s'ha acostat a la plaça a presenciar en directe esta magnífica mascleta que una volta més ha donat de si, com hem dit, la pirotècnia Tomàs de Benicarló. I això que veiem vostès no és que siguin paperets que s'han cremat i envolaven, no. Havia pensada una bateria de carcasses que deixaven després una espècie de confeti que encara està volant per tota la plaça, papers de colorets, com diuen, confeti que han eixit de les mateixes carcasses. Els aplaudiments des del balcó de l'Ajuntament, de convidats i dels Falleres Majors de València. Hem vist la ministra Celia Villalobos, hem vist l'alcaldessa, pensem a les Falleres Majors Sara Llalba, i ahir al centre de la plaça rebent l'enhorabona i els aplaudiments de tot el públic, que de seguida se'n van a la zona central de la plaça els membres de la pirotècnia Tomàs de Benicarló, que avui ha disparat magníficament una extraordinària mascleta a esta plaça de l'Ajuntament de València. Ahí està el que jo dia. I ese confeti que s'havien parlat que anava a omplir la plaça i efectivament així n'ha sigut. I estem ja en les repeticions, el moment més interessant de la mascleta d'avui, que ha disparat la pirotècnia Tomàs de Benicarló, oferida també a tots vostès. Així que en aquestes imatges anem a dir adeu. Demà ens convoquem a la mateixa hora, 8 minuts abans de les 2, per a oferir en directe la mascleta número 12 a càrrec de la pirotècnia Turist. D'on té que ser? Pues de Turist. Gràcies, fins demà, bon dia, i ara més notícies als nostres companys, com és habitual, en el programa, en l'informatiu Notícies Nou. Fins demà, que ho passen bé. Hola, bon dia. La mascleta com cada dia, pròleg d'este temps de notícies. Avui l'actualitat ve marcada més per una data a recordar. Fa mig any de l'11 de setembre i a hores d'ara estem pendents també d'un succés que mantén alerta a la policia holandesa. Un home armat ha entrat a nous objectius del món. Tot això ho veuran de seguida, però esta nit aprofundirem en la qüestió en un reportatge dels servicis informatius de Canal 9 sobre les conseqüències de la guerra a l'Afganistan. I més a prop coneixeran tots els moviments fallers. Els carrers ja estan plens de falles i d'envelats. Serà d'ací uns moments. Benvinguts de nou a esta primera edició de Notícies Nou. Els monuments fallers ixen ja als carrers, una estampa que cada any veiem més pronte. Moltes falles avancen al dia de la planta oficial, la nit del 15, per evitar imprevistos d'última hora. Artistes i fallers passen pel moment més crític, el muntatge de la falla. Després d'un any de treball, arriba el moment més arriscat, el muntatge de la falla, la prova de foc. Estàs tot un any treballant i avui arriesgues, com aquell que diu, que la faena t'isca i te lluisca i te quede bé. Peça a peça i amb molta cura, les figures van prenent forma i a peu de falla la fallera major d'esta comissió, que no se'n perd detall. Com tampoc aquestes falleres de Benicarló, que contemplen el muntatge de la falla de l'Ajuntament de València. Molt bonica. Molt bé, està molt bé, molts de colors molt bonicos i molt bé. Muy bien, muy hermoso, sí. Y gigantesco. Milers de peces comencen a poblar els carrers i places de València, com esta que veuen ací, un enorme trencaclosques que va prenent forma de falla. En total, 744 entre grans i infantils que hauran d'estar a punt el pròxim dissabte. Este és l'aspecte de la plaça del Pilar. Encara queda molta faena per fer, però els artistes fallers no són els únics enfaenats. Estos operaris posen a punt l'enllumenat i protegeixen el mobiliari urbà.